La Marina és professora d'universitat. Quina resposta obté dels joves estudiants quan els hi diu, va, tu què voldries? Els joves nascuts a finals del segle XX. Jo he vist homes immensos tremolar davant meu quan els hi fas una pregunta d'aquestes, fins i tot en una facultat de filosofia. És una cosa tremenda i és una de les meves obsessions, aquí surt molt en els fores de classe, l'obediència i l'obediència d'un tipus nou, perquè és una obediència que no és ja la por a l'autoritat. Jo diria que avui ni els pares, ni les mares, ni els professors no ens posem davant d'aquells amb qui tractem des d'un rol autoritari. Tampoc cosa que altres no ens l'acceptarien. Però vaja, però sí. Però en canvi, són molt obedients. I obedients, sobretot, jo diria, una cultura dels procediments i les instruccions. És a dir, si tu em dius què he de fer, ho faré perfecte. Ara, si no em dius què he de fer, em deixes en el buit. I aleshores, frase, no m'ha dit què haig de fer. Exacte. Llavors, si tu preguntes, no, t'adreces, jo ho faig molt quan els estudiants em venen a proposar treballs, ah, doncs jo vull fer un treball sobre tal cosa. Ah, no, és clar, que gairebé tot és interessant. Jo, els temes, com a temes, és com si un diari, doncs, clar, sí, sí, de temes interessants. I quan hi entres tot és interessant. Tot és interessant. Sí. Ara, si tu dius, per què t'interessa això? Què t'implica d'això que vols estudiar? Per què ho vols fer? Però realment tremolor, eh? I aleshores hi ha resistència a entrar en aquesta exposició, que és el que també en parlo molt, no? Pensar és exposar-se, i viure és exposar-se. I aquest exposar-se vol dir que pots... Exposar-se vol dir realment deixar la pell al descobert, és a dir, que et puguin tocar coses i deixar-se afectar, deixar-se comprometre. Jo el compromís sempre el penso més així, que com una voluntat cap al món. Comprometre's amb un treball, comprometre's amb una persona, comprometre's amb una societat, no és només poder decidir què vols d'allò, sinó deixar-se afectar per les conseqüències d'aquesta relació, amb un tema d'estudi, amb una societat, amb una parella, amb el que sigui, no? I deixar-se afectar per les conseqüències d'una relació és el risc del que tu parlaves.